Benvinguts a esta nova edició de Com a Casa, este programa en el que tratem d'acostar-vos l'essència del nostre municipi a cada casa. I per això avui anem a estar en Julio Martínez, un home del poble i un home de poble. I això és molt per senzill que pugui aparèixer. Un home que s'implica en el que el nostre poble estiga viu, que siga actiu, i això sempre és de valorar. Per tant, un plaer i espero acostar-vos un poquet l'essència del nostre poble a totes les cases. Bueno, Julio, pues en primer lloc agrair-te que vulguis participar amb nosaltres, agrair-te que hagis acceptat la invitació i que anem a estar un rato pues, xerrant de lo que és aquesta essència de poble, no? De construir la nostra pròpia identitat i fer-la pues, pròpia i allargar-la en el temps. Per tant, un plaer comptar amb tu i esperem que arribi aquest missatge als nostres veïns. Perfecte, tot per la Pobla. Tot el que siga per la Pobla, endavant. Pues en això estem. Per ficar-se un poc en context, antes ho he dit, eres un home del poble i això implica haver estat en moltes qüestions. Des de la Falla Cervantes, des de la Junta Local, els moros i cristians, que és tota una aventura, després en la teva activitat professional, que la 1008 també està molt implicada en el nostre municipi, al final toques gent, toques carrer, i això jo crec que és un element diferencial, perquè al final tots saben qui és Julio, i Julio quasi sap qui són tots. Això, com se viu? El ser una persona reconeguda en la Pobla, que pugues anar tranquil per el poble, que és important. Com veus la Pobla de Vallbona en aquest sentit? Pues en molta satisfacció i en molta alegria. Home, sempre n'hi ha algú que tal, però bueno, això és prou normal. Molt bé, tio. Jo sempre m'he sentit volgut, sempre des de ben xicotet m'ha agradat aportar. S'ha estat sempre molt a favor de l'associacionisme, no només en festes, sinó en altres tipus d'activitats, associacions juvenils, els scouts, en fi, tot el que siga fomentar l'associacionisme i que la gent participe, ahí segurament me podran trobar. Bé, Julio, pues, com estàvem comentant, al final eres un home que està ficat en moltíssimes qüestions de l'àmbit cultural festiu del nostre municipi i això al final, moltes vegades, pel que no ho viu de prop, no comprèn fins on arriba la dimensió de participar tan activament en el món associatiu i, en aquest cas, cultural i festiu. Com veus tu que repercuteix aquesta activitat festiva en els diferents àmbits en la vida del poble, en l'essència del poble, en ser el poble que som? Pues home, la Pobla és un poble molt fester. Sí. Això, que sí, Sant Sebastià, la Mare de Déu del Rosari, les falles, la festa del barrio, del barrio. En fi, i ara, pues, si me faltava algo, pues també moros i cristians. O sigui, no n'hi ha... Sí. I totes van avant. En totes n'hi ha gent implica. Això és cada vegada... Bueno, i algo també important, totes les festes de les urbanitzacions, que tot suma, festa per tot arreu. Però al final, jo sempre he pensat que és un nexe d'unió. Al final, en molts àmbits, cada un tinguem la nostra vida, no? I fem marxa i es reunim per algun motiu. Pot ser un bon motiu. Celebrar moltes vegades és important. I jo crec que la gent de la Pobla pues, pot triar. Per exemple, com tu dius, ara una nova opció, que són els moros i cristians, però tenen les distintes comissions falleres, que van sempre creixent, tenen les claveries, que sempre tenen aquest incentiu de voler anar a més, i jo crec que en els últims temps s'ha aconseguit un poc que se supere sols la part litúrgica, que és necessària i essencial, però que se puga unir a la gent de la festa a través de fer aquest ambient festiu. És algo que, més lluny de parèixer que simplement estem fent festa per fer, fa això que estàvem parlant, el poble es maneja, l'activitat econòmica funciona. Socialitza mogolló. I, a més, jo diria que la majoria, o sigui, un percentatge grandíssim de la gent no està només en una festa. Exacte. O sigui, n'hi ha gent que està en el Rosari i en una falla, o en el Rosari i en Sant Sebastià, o ara mateix als moros i cristians i una falla. O sigui, o n'hi ha vegades que inclús en més, però la majoria de gent està sempre implicada en diversos tipus de festes. Això és que la gent... Sí. És necessària, històricament, culturalment, la festa és necessària. Al final ens fa diferents dins de lo que és la voluntat d'anar tots a una, però ens fa diferents a altres municipis del nostre entorn en el que marquem qüestions en les que se puguen diferenciar i damunt sentir-se orgullosos de, no, és que en la Pobla fem això. Quan tu expliques, no, és que en la Pobla, per exemple, al Pas del Sant disparem. Això per ahir és algo que no se contempla i que ens fa pues, orgullosament únics, que jo estic orgullós de dir-ho, és així, fem coses
no tenen tant de sentit per altres, però que per la Pobla de Vallbona són intocables. I una cosa no lleva a l'altra. O sigui, jo he sentit alguna vegada la famoseta frase és que la Pobla sempre esteu de festa. Sí. Sí, és de veres, però som molt treballadors, també. També. Cuidao. Estem de festa quan n'hi ha que estar de festa, però en la Pobla també som molt treballadors. Sí, però que les coses no arriben a soles, que al final sempre n'hi ha darrere gent que, i això hi ha que destacar-ho, que desinteressadament fiquen el seu temps, els seus diners, sacrifiquen moltes vegades hores de família perquè al final la festa isca al carrer i repercutisca en tots, perquè quan algú deixa a veure el castell, per dir alguna cosa, o algú deixa a veure la desfilada de moros i cristians, ha sigut perquè algú està darrere treballant perquè això sigui una realitat. Jo crec que això és de destacar. Jo que també estic en el món associatiu, ho conec, però per a molts està bé fer aquestes coses que apropen, que ensenyen què n'hi ha darrere i moltes vegades tens molta més satisfacció d'aconseguir el resultat que en si el moment de celebració. Sí, tio. N'hi ha moltíssima faena darrere de cada una de les festes. És de veres que darrere de les festes n'hi ha sempre un grupet de gent que se pega uns curros impressionants. Sí. En este cas, per exemple, per l'últim que hem parlat, no? De lo dels moros i cristians, pues n'hi ha 4 o 5 persones que passen tot l'any, que si loteries, que si fa falta per no sé què, que si n'hi ha que anar a parlar amb no sé qui, que si n'hi ha que contactar en les filaes de no sé quantos i tal. De fet, bueno, al final se veurà el resultat pròximament. Anem ahí. Anem ja a la segona edició de Moros i Cristians en la Pobla de Vallbona, que la primera vegada tot sona sempre estrany, a aquestes altures, on van estos a fer Moros i Cristians en la Pobla de Vallbona. Però el pas del temps i les coses ben fetes, sobretot les coses ben fetes, són el que va assentant que no es qüestioni que se participe. Jo crec que l'any passat tinguérem una participació del poble, o sigui, que a conèixer de prop com era la festa de Moros i Cristians, molt bona. Al carrer, en Poeta Llorente, allò estava ple quan hi havia desfilar i jo crec que això s'ha de destacar, una primera edició d'esta manera, que esperem per esta segona, perquè n'hi ha que anar avançant un poquet a poquet. N'hi haurà que canviar el recorregut enguany per qüestions tècniques, però sí, a més, enguany encara serà molta més vistosa perquè ve moltíssima més gent a desfilar, moltíssimes filaes cristianes i mores d'altres pobles que ens van ajudar, que van a col·laborar amb nosaltres i no va defraudar. Molt guai. M'alegra molt sentir-ho, perquè és de veres que si l'oratge ens haguera permitit la celebració, pues ja l'haguem fet i haguem pogut transcórrer per el recorregut habitual, però les obres ja han començat, que també era necessari i ens obliga a reconfigurar. Però bueno, segur que trobem aquesta essència que també és necessària. I que anem avant. Jo t'he dit que l'any passat la sensació que vaig replegar de la gent, més lluny de que el que jo viu, la sensació que vaig replegar de la gent és que no esperaven tant, la veritat, no esperava tant la gent del poble. Per tant, això ja és un pas ferm que es va donar i si s'aconsegueix anar a més, vamos, esto no n'hi haurà qui ho pare. És molt difícil arrencar, la gent no ho sap, però què implica arrencar de zero? Pues implica doblar o triplicar la faena. Implica, pues al principi, anar a conèixer el que va ser la festa, quines són les pretensions, implica menjar-li el cap a molta gent, que volem fer això, va. Bueno, ja saps com funcionen les històries, no? A veure com ho tens tu per a participar, a veure com ho tens tu per a col·laborar. Al final, implica, com te dic, el doble o el triple de faena els primers anys. No el primer, els primers anys, perquè n'hi ha que assentar-la encara. Estem començant i és de veres que hasta fa poquet ja n'hi ha gent que ¿qué tengo que hacer para apuntarme a los moros y cristianos? ¿O qué tengo que hacer tal? Bueno, pues també n'hi ha manera de fer-ho. De fet, enguany, en el mercat medieval, anem a muntar una parada també per a que la gent pugui informar-se i apuntar-se ja des del principi. Perquè n'hi ha molta gent que al llarg de l'any te va preguntant i bueno, pues... No, però ahí han tocat un tema important. Per exemple, els moros i cristians són una senya d'identitat valenciana sense cap tipus de dubte. Tot això ens ve al cap enseguida, per exemple, al coll, que és l'essència dels moros i cristians, però no sols estan allí. Hi ha en molts municipis en els que, com és conegut de primera mà, saben quina és la dinàmica. Però en la Pobla de Vallbona, que no havien pogut tindre-ho fins ara, costa un poc fer aquesta tasca educativa d'ensenyar què és el que fem, en què té que arribar a convertir-se la festa, perquè al final el que vol muntar una falla nova té molta faena, però tots sabem en què consisteixen les falles.
com està l'assumpte en començar en este mundillo dels moros i cristians? Està difícil, no és fàcil. Però bueno, nosaltres, de fet, ho hem configurat d'una manera per a facilitar-ho molt millor, molt més, que és fer una, diguem, seu central de moros i cristians en la que, de moment, estem tots junts, moros i cristians. La configuració normalment és moros per una part en les seues cabiles i tal, i els cristians van per una altra i tal, i després se junten per la festa. Així, de moment, anem tots junts, tots a una. La idea és que, conforme se vagi apuntant més gent, anar configurant-se com qualsevol altre poble. Que, per cert, en la nostra comarca és una festa que ja està molts anys en molts pobles del voltant. Llíria, Ribarrotxa. Ribarrotxa, per exemple, que tenim molt bona relació amb ells, en Llíria, també. En fi, en Bétera, que no tenen tant de temps, però també estan començant i s'ajudem uns altres. Per entendre's un poc, vosaltres heu constituït la Junta Central, que és per així dir-ho com la Junta Local Fallera, per així dir-ho, un poc el que dona l'organització i el sentit a l'essència de la festa. També has començat al revés. Sí, però bueno, atén-me, però té un perquè, l'has explicat ben clar. I després tindran que anar arribant aquestes comparses mores i comparses cristianes que se constituiran, per així dir-ho, com la falla X que tirarà avant el seu... Correcte. Està molt bé. I entre aquestes comparses seran després les que configuraran el que és la seu central de moros i cristians. Saps? No tenem que ser... És que estem ara mateixa en la seu central. Seran després les mateixes cabiles les que configuraran. I tu dona compte d'una cosa, el que s'ha explicat té un sentit, o sigui, al final s'ha començat al revés, però perquè té un perquè. Sí. Com sorgeix aquesta idea? O sigui, com naix fer moros i cristians a la Pobla i dos, com començarà Aixina? No, és curiós. Sí, és curiós, és curiós. Naix d'una manera molt flipant. La Junta Local Fallera, de fa aproximadament 11 o 12 anys, la nit del 18 és quan anem de casal en casal. Tots els membres de Junta Local, junta als presidents de NAT i copresident de Junta Local, anem per tots els casals visitant-los i tal. I a l'eixir de la falla del Mercat cap a la falla de l'Hort, i després ens tocava Cervantes, no, me parece que Cervantes encara no estava allí. I si hem de la falla del Mercat, Juanjo, Jesús, bueno, tota la gent que composava en aquest moment la Junta Local. Pues m'emprenem, bueno, s'havien fet uns xupitos i tal, i m'emprenem per enmig del carrer. Anem a fer una fila de moros i cristians, va, no sé què, no sé quantos i tal. Juanjo, com sempre, se fica davant. Jo el capità! No sé quantos. I els demés, d'una falla a una altra, fent fila de moros i cristians. I a partir d'ahí, pues podíem fer de deberes una fila de moros i cristians en la Pobla. Podíem emprendre la festa de moros i cristians en la Pobla, per què no? I a partir d'ahí estiguérem rumiant un poquet la història, després se va xelar un poquet, i ja fa 2 o 3 anys aproximadament dic, això que parlarem, això té que tirar endavant. Això, per almenys, n'hi ha que provar-ho. Jo tinc que intentar-ho. Si és bé, i si no, no passa res. Al final, les festes estan perquè la gent vol que estiguen. O sigui, si tu proposes qualsevol cosa i la gent no t'acompanya, s'ha acabat. No passa res. Però en aquest cas, sí, n'hi ha gent que ens acompanya i tirarem endavant. I això va ser la llavor del per què n'hi ha moros i cristians en la Pobla. També, això queda gravat perquè no es perga. O sigui, això, al final, això és així. Quan passen els anys i ni tu ni jo estiguem així, tindrem ahí un record que podrem documentar com va començar realment l'essència de la festa. Així va començar. I després, la manera, és una vegada ja te fiques en contacte amb 7 o 8 persones que diuen sí, anem a tirar endavant, és quan m'emprenes a sentar-te ja a rumiar també de quina manera podem començar això, perquè 5 o 6 persones no podem emprendre moros i cristians. Tenim que fer-ho d'alguna manera i va sortir esta manera, esta història de... Però també jo crec que és un encert començar d'aquesta manera, com ho has explicat, que jo no ho sabia directament. Jo crec que és un encert i és la forma d'aconseguir assentar la festa en la Pobla. Com tu has dit, has mencionat Junta Local, Fallera. Estaries, estàs, és que no pare. Crec que ja són 5 o 6 anys. 5 o 6 anys en Junta Local. En diferents etapes. Que al final, com dia abans, és un poc la base de la festa fallera, o sigui, el que dona un sentit i un orden a lo que és la celebració de la festa fallera en la Pobla de Vallbona,
I després, evidentment, cada comissió fallera té la seva expressió i la seva forma de ser identitat, però té que haver algo que regule un conjunt. Per què? Perquè això no és simplement pegar-li foc a la falla i ja està. No. També, implicar-se en junta local, jo sempre ho he vist de molt de mèrit qui decidís estar en junta. Complicat. La gent, no sé per què, li té por a implicar-se, a la implicació de junta local. Quan al final la junta local no és res més que un trosset de cada una de les falles. Això, un trosset, 7 trossets de cada una de les falles són el que formen la junta local. No és ningú ent ni superior, ni inferior, ni... És un ent que se dedica pues, a organitzar tot el que és la setmana fallera, a organitzar les qüestions entre les diferents falles i que al final sempre amb el vistiplau de totes les falles, de les 7 falles. O sigui, junta local no és un ent estrany. No sé, no entenc el per què n'hi ha un poc un poc, No, tampoc és una qüestió de... Però sí que n'hi ha, a vegades jo m'ha sentit un poc de dir, esto de junta local... Pues junta local no és res més que un trosset de cada una de les falles de la Pobla de Vallbona. També està molt ben explicat, Julio. La veritat que jo crec que d'ací anem a eixir tots en una forma didàctica d'aprenent que n'hi ha un per què. O sigui, perquè al final una de les coses que queden, siga l'àmbit festiu que siga, cada un reivindica un poc el seu, però siga l'àmbit que siga, genera un impacte en el nostre municipi. Són capaços de traure els nostres veïns als carrers i també d'atraure a altres veïns del nostre entorn que fiquen en el mapa la Pobla de Vallbona. Estic segur que, i així no ho replegue, que quan tenim celebracions, comerços del nostre municipi, de l'àmbit que li pugui correspondre en cada moment, trauen una repercussió directa en que algú decidisca de forma desinteressada crear els nostres carrers d'ambient festiu. Jo crec que l'impacte, i això també ho puc dir jo, crec que l'impacte que generen les festes en el nostre municipi, damunt com se fan en el nostre municipi, que tinc que destacar-ho, se fan bé, se fan en els mitjos que correspon i assegurant tots els passos, que n'hi ha coses per ahir que no són al nostre poble, que a vegades al·lucinaries de com funciona tot. Així n'hi ha un ordre lluny perquè potser burocràticament requereix alguna cosa més, però quan hi ha voluntat i se fa bé, la veritat que el resultat està ahí, duguem uns quants anys que no estan generant greus problemes, estan funcionant i jo crec que això és important perquè ara l'activitat comercial demanda o reclama que se seguisquen fent aquestes accions per poder construir una activitat econòmica que al final és aquest projecte que jo crec que ha calat molt bé en la població de fer una Pobla viva. Compartim aquesta idea, compartim que no sols és fer festa pels que han volgut fer la festa, sinó que s'extén a tots els nostres veïns i als comerços, compartim aquesta identitat? Sí, a més, n'hi ha una prova que justifica tot això que estàs dient dels comerços. I és que gràcies als comerços de la Pobla existeixen, bueno, anem a dir que existeixen no, però que els comerços de la Pobla col·laboren mogolló, a muntó, en totes les associacions. De fet, una anècdota xicoteta respecte d'això que estàs dient, se mos ha ocorrit a última hora en la festa de monos i cristians. Bueno, pues en el cartell de monos i cristians podíem ficar alguna anagrama o alguna logo d'alguna dels comerços i tal, per, no sé, anem a veure com... És que ja porten 80 comerços col·laborant en el tema del cartellet, el seu anagrama, el seu logo en el cartell. Parlem monos i cristians, però bueno, els llibres de les falles sempre, no? Gràcies als comerços, gràcies... I això és una repercussió, també. Els comerços, quan inverteixen també d'alguna manera això, és perquè, una, perquè estan en el poble i saben que n'hi ha una repercussió en ells, i una altra, perquè el seu suport també saben que és necessari. Julio, han trobat un poc l'essència antes ho dia, o sigui, les festes tenen raó de ser si la gent acompanya, si no deixen d'existir, i altra, que també són gent del poble, els nostres comerços, que una, trauen aquest rendiment que és necessari i dos, que participen activament. Jo crec que ahí està l'essència de fer poble, l'essència d'apostar per tenir una activitat festiva, cultural, identitària, que aconseguís tot aquest paquet. Jo, des de la meva perspectiva, sempre ho he vist així, quan he estat en el món associatiu i ara que me correspon estar en el que es refereix a l'administració del municipi i, sincerament, ho tinc que dir, nosaltres, com a administració, tratem d'utilitzar-vos a vosaltres les associacions, que sabem que teniu moltes ganes, que sabem que voleu que això vagi avant. I que estem per a d'això, Clar, i contribueix a fer aquest poble. Sense vosaltres pot vindre qui vulgui que no farà poble. I això
és necessari ficar-se al vostre costat i no imposar-li a ningú res i que les coses funcionen. Jo crec que tot el món pensa així. bueno, jo crec que això és la clau. I tu ho has destacat. I ahir pues, ho deixem perquè la gent sigui coneixedora d'això. Jo, per anar acabant, no sé com ho veus i crec que és una part important. La festa té molt això de que, sobretot la local, que té que anar passant de generació a generació, perquè si no acabem cansant-se tots pues, perquè els anys van passant i tenen que vindre altres. Com veus que aquest repte, com a associacionisme festiu, l'estem enfocant, si va bé o si hem de fer algun esforç en aconseguir que això arribi per assegurar el futur de les nostres festes? Pues depèn de cada associació, un poc, no?, en aquest aspecte. Vull dir, en el món de les falles sí que és de veres que sí que està clar que el relleu està ahí, no? La gent jove, a més, ve espentant, quasi. Diguem, si estem nosaltres ja, bueno, pues endavant. Els majors tenen que tindre un poc en compte tot això també i anar també donant pas a que ells entren en tots els aspectes. Però tampoc n'hi ha que desplaçar els majors perquè són la veu de l'experiència i al final són els que han estat ahí, han aconseguit que això continuara i, bueno, d'alguna manera tal. Però sí que és de veres que en altres regions, per exemple, els moros cristians, acabem de començar i el tema del relleu pues, encara és molt pronte. Però bueno, sí que treballem ja en la història, sí que ja pensem en la gent jove, en fer coses ja per xiquets, per matrimonis jovens. Sí. Importantíssim, importantíssim, perquè si acostes al xiquet, acostes al pare i a la mare que van a voler participar activament de la festa. Pues Julio, gràcies per compartir esta visió de lo que implica el món festiu, en particular també els moros i cristians, però en si l'àmbit festiu pel nostre poble, ja no a nivell individual, sinó com repercuteix. Jo sé que el que s'implica directament en la festa, en la que siga, una de les satisfaccions més grans és veure no que està desfilant en la comparsa, sinó la gent que està en el carrer participant i que té repercussió. I que els dies següents te diguen, estigui molt bé. Jo crec que això és algo per lo que lluitem tots i que a tots els que s'impliquen, de veres quasi es plana més això que el moment de celebrar. Així que res, ànim a continuar, celebrarem els moros i cristians, si l'horatge ho permetís, com cal, que crec que va ser un èxit. 14 i 15 de novembre enguany. Pues ahí té que estar la gent, estan tots convidats a que participen, participen com l'any passat, per lo menos, que jo crec que ho aconseguirem. Junt al mercat medieval, ahí estarem. Pues res, que siguin uns dies bons, que la festa pugui celebrar-se com toca i bé i a continuar en tot el que ens queda per davant, que segur que anirà tot a millor i va ser un èxit, estic segur. Pues molt bé, moltes gràcies. Espero que això aplegui a molta gent i s'impliquen més encara. Molt bé, Julio. I fins així, esta nova edició de Com a Casa, en el que hem pogut parlar de lo que implica la cultura festiva en el nostre poble per continuar fomentant ixa pobla viva que tots volem. Us espere en la pròxima edició i fins la pròxima.